Hola, mans de l'art romànic. El lloc de Cardet, situat a l'entrada de la vall de Boí, enlairat sobre la riba dreta de la Noguera de Tor, és esmentat com a Cardeto des de l'any 1054, en què figura com a termenal del districte de Castelló de Tor en una venda que feu una dona dita Eisiolina al rei Ramir I, el qual és considerat historiogràficament com a primer rei d'Aragó, del 1035 al 1063, i comte de Ribagorça i de Sobrarb, del 1043 al 1063, fill il·legítim del rei Sants Garcés III de Pamplona, però, de fet, ni s'intitula rei ni l'antic comtat d'Aragó esdevingué regne. Segons Joan Coromines, Cardet prové de Carduetum, camp de cars. Es tracta, per tant, d'un topònim romànic de caràcter descriptiu. Comptava amb un castell que vigilava l'estret de les Cabanasses, que ja existia l'any 1157, quan Bernat I d'Erill el va cedir a Santa Maria de la Baix. La manca de referències posteriors fa pensar que el castell va ser derruït poc després, però el lloc va seguir sota la jurisdicció del monestir de la Baix. A finals del segle XIV es consignen 8 focs a Cardet i a l'any 2005 tenia 11 habitants. La vila de Cardet, com a part integrant de la vall de Boí, s'esmenta sovint als convenis pallaresos de la segona meitat del segle X i és sempre venuda, bescanviada o definida pels comtes de Pallars Sobirà a favor dels de Pallars Jussà. Vers el 1070, la vila de Cardet devia ser lliurada en feu per Ramon IV de Pallars Jussà al llinatge dels Garreta, potser perquè pertanyia a Grau de Castelló. Al segle XII es documenta a Cardet l'alta senyoria dels barons d'Erill. L'any 1157 feu testament Bernat I d'Erill en marxar cap a Jerusalem i deixa per a la salvació de la seva ànima a Santa Maria de la Baix, a l'abat Pere i els canonges, el castell dit Cardet, amb termes i pertinences en alou, de manera que el castlà seria fidel i serviria la Baix tal com acostumava. Com en l'aspecte civil, segurament també fins a la desamortització dels béns monàstics, la parròquia de Santa Maria de Cardet depengué de la Baix, encara que no apareix en un inventari de les esglésies que depenien del monestir al començament del segle XIII. Per a trobar una referència directa sobre la parròquia de Cardet, cal esperar a la visita pastoral del 1373. El rector de Cardet fou un dels sacerdots de la vall de Boí amb qui s'entrevistà el visitador papal. La documentació dels segles XI i XII, on s'esmenta la vall de Boí, no parla mai de l'organització per parròquies, sinó de viles, fet no massa freqüent en aquella època. Això, i el fet de que les esglésies es troben segregades en els sectors extrems dels pobles i que no constitueixen elements generadors de nuclis de població, sembla indicar una implantació eclesial sobre un espai ja estructurat, en el qual els temples no varen tenir una incidència massa destacada. Segons això, la implantació de les esglésies hauria estat posterior a la formació de nuclis de poblament dels quals en desconeixem l'origen. La implantació de l'església de Cardet seria, doncs, posterior als primers anys del segle XIII i com el resultat d'una operació promoguda pel monestir de la Baix, senyor del lloc. L'església parroquial és dedicada a Santa Maria. Es dreça a l'extrem de llevant del petit poble de Cardet en un terreny que condiciona la seva estructura i s'hi venera una imatge de la Mare de Déu de les Cabanasses procedent de l'ermita de la Mare de Déu de les Cabanasses a l'estret del mateix nom a l'entrada de la vall de Boí vora l'antic hostal de les Cabanasses. És un edifici que, malgrat les seves reduïdes dimensions i la seva aparent senzillesa, presenta una història constructiva força complexa,
i difícil de precisar per la manca d'exploracions en les seves estructures. Es tracta d'una església romànica d'una sola nau, amb absis semicircular, coberta actualment per quatre trams de voltes d'aresta separats per dos arcs torals que arrenquen de sengles pilastres rectangulars al mur nord i semicirculars al mur sud. S'adapta al pendent natural del terreny mitjançant la superposició de dues plantes, de manera que una part de l'edifici presenta un nivell semisoterrat. La nau és capçada a llevant per un absis semicircular, actualment tancat per un retaule barroc que era precedit d'un arc presbiteral del qual només es veuen els brancals, car ha estat alterat per la construcció de les voltes d'aresta. L'absis està amagat pel retaule barroc, rere el qual presenta una característica obra romànica amb absis cobert amb mitja esfera que queda per damunt de la coberta de la nau, refeta posteriorment, i també hi trobem un fris de dents de serra. Presenta tres finestres de doble esqueixada, de les quals només la central roman oberta, ja que les dues laterals són paredades. A l'exterior, l'absis és l'únic element que presenta ornamentació, un fris de dents de serra amb un altre d'arcuacions cegues en grups de tres separades per lesenes. Per la configuració del terreny en fort pendent cap a llevant, l'absis és molt més elevat que el cos de la nau i té dues plantes, la del nivell de l'església i una cripta, que aprofita el buit deixat sota el presbiteri per la mateixa inclinació del terreny i té l'accés des del mig de la nau per un estret corredor. La cripta, coberta amb volta semiesfèrica de pedra, amb traces d'encanyissat de la cintra, és formada per una curta nau que ocupa el tram de volta de llevant i és capçada per un absis semicircular, al centre del qual s'obre una finestra d'una sola esqueixada flanquejada per fornícules rectangulars. A l'angle sud-est de la nau s'afegí una sagristia i a la façana nord s'obre una capella també afegida a l'obra original. La façana principal està situada a ponent. Està feta de petits carreus molt regulars i ben disposats en filades i és coronada per un campanar d'espadanya amb dues arcades al nivell baix i una al superior. La porta que s'hi obre és feta amb un arc de mig punt, amb les dovelles extradossades per un segon arc de lloses. Aquesta porta ha estat alterada per la construcció d'un arc rebaixat que li redueix l'alçada, empetitint-la considerablement. A les dovelles de l'arc de la porta apareixen incisos dos temes ornamentals, un crismó rudimentari i una creu incisa al salmer o dovella d'arrencada del brancal dret. El conjunt de la porta és aixoplugat per un porxo cobert amb una senzilla estructura d'embigat amb teulada a dues vessants, que s'obre pels seus costats sud i oest i és tancada per la banda nord. En aquesta façana de ponent, per sobre de la coberta del porxo, hi ha dues finestres d'una sola esqueixada perfectament integrades al parament. La porta de fusta té encara part de la ferramenta original romànica. Les façanes no tenen ornamentació, llevat de la façana absidal que presenta el seu semicilindre articulat en cinc plafons per lesenes que delimiten un fris d'arcuacions, en sèries de tres sota el ràfec que es completa amb un fris continu de peces disposades en dent de serra. L'interior, on a part del retaule que tanca l'absis, hi ha un cor de fusta en el costat de ponent de la nau. Està totalment enguixat i decorat. Això fa que sigui impossible veure l'estructura paramental que només és visible a l'exterior, on es palesa la complexa història constructiva de l'edifici. En aquest interior, una sèrie de voltes d'aresta que coincideixen amb els trams definits pels arcs diafragma de l'obra romànica amaguen la volta pètria original.
La forma de les pilastres de suport dels arcs diafragma és diversa, degut a les reformes que va patir l'edifici a la banda de tramuntana. Fou llavors que es va construir una capelleta de planta rectangular que sobresurt del mur perimetral. El paviment té dos sectors, una part encimentada i l'altra amb un empostissat de fusta. Del mobiliari destaca el retaule barroc de l'absis central, obra del segle XVIII. L'aparell de construcció presenta diverses fases. La façana sud i part de la de ponent són construïdes amb un aparell de petits carreus irregulars disposats en filades horitzontals i desiguals. La part de l'absis està feta de carreus més grossos i escairats, que s'alternen amb pedres tosques per acolorir i augmentar d'aquesta manera els elements singulars com les lesenes. Les arcuacions llombardes són esculpides en un sol carreu solidari amb el timpà, en un dels quals, corresponent a la tercera arcuació del primer plafó sud, hi ha esculpit un cap humà com a motiu ornamental. En canvi, a la façana de ponent trobem un aparell de carreus molt ben tallats, disposats molt més regularment que a l'absis, fins i tot amb filades de través. Les diferències de l'aparell i les disfuncions que presenta la seva estructura permeten de plantejar, a manca del necessari procés d'exploració arqueològica i arquitectònica, algunes hipòtesis sobre la seva tipologia i el seu procés constructiu i cronològic. Sembla que la part més antiga, datable al segle XI, correspon al mur sud i part del deponent d'un edifici d'una sola nau que hauria estat reformat al segle XII amb la construcció de l'absis. En aquest mateix moment es degué cobrir la nau amb una volta de canó de perfil semicircular reforçada per almenys dos arcs torals suportats per pilars semicirculars adossats als murs perimetrals. Tot plegat permet pensar, per tant, en una església en part construïda al segle XI i en part al segle XII, possiblement reformada, coincidint amb el moment en què es consagra el principal grup d'esglésies de la vall, les de Taüll, Arill-la-Vall i Boí. Cal assenyalar les extraordinàries semblances i paral·lels que podem establir entre aquest procés constructiu de Santa Maria de Cardet i el que s'ha descobert en les exploracions de Santa Eulàlia d'Arill-la-Vall. Per aquest paral·lelisme i la tipologia dels pilars, hem de situar aquest procés de reforma a l'entorn del 1123, quan es consagraren les esglésies de Santa Maria i Sant Climent de Taüll amb el mateix tipus de pilars. En posterioritat a aquesta data, es va refer la part alta del mur de ponent i més endavant es devien ensulciar la volta i el mur nord i es van refer adoptant la solució de les voltes per aresta i els pilars rectangulars adossats al mur nord. La relació de Santa Maria de Cardet amb Santa Eulàlia d'Arill-la-Vall permet de precisar més els complexos i accelerats processos constructius que es donen a la vall de Boí entre la fi del segle XI i el primer quart del segle XII, alhora que la presència i la tipologia de la cripta, l'única que coneixem a la vall de Boí, ens posa en relació l'obra de Cardet amb la de l'església de Sant Cerni de Baiasca al Pallars Sobirà. Procedent de Santa Maria de Cardet, el Museu Nacional d'Art de Catalunya conserva un frontal d'altar decorat mitjançant dues tècniques, la pintura i el baix relleu d'estuc. Les zones treballades en baix relleu són el marc, les franges divisòries i el fons de les diferents escenes que s'hi representen. La trama que ocupa aquest fons és similar a la que veiem als frontals de Boí, Sant Climent de Taüll, Gia o bé Betesa. Les figures que les formen són perfilades mitjançant una suau motllura que en ressegueix els contorns, tot deixant el camp pictòric sense cap mena de relleu. Un cop assecat el guix, es revestí amb la làmina de metall. La caiguda d'alguns fragments de pintura
especialment el registre inferior dret, ens permet d'apreciar que el dibuix de les esmentades figures es traça marcant una incisió poc profunda. Finalment, s'hi pintaren les escenes amb pigments i el fons amb un vernís tenyit anomenat colradura. La tècnica mixta, estuc i pintura, és allò que ha permès de relacionar el frontal de Cardet amb d'altres de procediment i ornamentació semblants. A partir d'aquí, la historiografia accepta l'existència d'una escola de pintura a les contrades de Ponent amb centre a Lleida o bé a Roda d'Isàvena. La utilització de l'estuc pot obeir a una influència islàmica o bé a un intent autòcton d'imitar les icones bizantines. Probablement, allò que es vol imitar és la sumptuositat dels frontals d'orfebreria. Pel que fa a les escenes representades, hi veiem la Mare de Déu i el Nen centrant la composició amb dos lleugerament girats cap a l'esquerra del frontal. La Mare és coronada i apareix asseguda en un tron cobert per un brocat de color groc. El Nen, assegut sobre el seu genoll dret, porta el nimbe crucífer, beneeix amb la mà dreta i sosté el llibre dels Evangelis amb la mà esquerra. Aquesta escena central és inscrita a l'interior d'una màndorla. Als angles del compartiment central veiem els quatre símbols del tetramorf dels evangelistes. La resta del frontal és dividida en quatre registres separats entre ells pel compartiment central i per dues franges divisòries en motius vegetals similars als dels frontals de Gia i menys el de Betesa. Al compartiment superior esquerre, sempre segons l'espectador, es representen l'Anunciació i la Visitació separades per una columna. Al de sota, l'Epifania o Visita dels Reis ocupa tot un compartiment. A la dreta de la Majestas Mariae, el compartiment superior aplega la Nativitat i l'Anunciació als pastors. En aquesta Anunciació hi ha una clara voluntat d'incloure-hi la salutació de l'Arcàngel. El registre inferior, el martiri dels innocents i la fugida a Egipte. Cadascuna d'aquestes escenes és identificada per mitjà d'una inscripció. Tot resseguint el marc hi podem llegir a dalt i d'esquerra a dreta. Gabrielis, Ave Maria, Elisabet, Maria, Mateus, Mater DM, Ioannes, Josep, i al mar lateral dret, Pastores, i a l'interior, IHPTP, que no sabem què vol dir, i al centre, BACL, a la dreta, que tampoc sabem què vol dir. A més, a l'interior de les escenes, alguns personatges són identificats amb altres inscripcions. El Lleó de Marc i el Brau de Lluc porten una cartella amb els seus noms, Marcus i Lucas. I a l'escena de la Nativitat es pot llegir Maria i IHS, és a dir, Jesús. La iconografia del frontal s'ha d'abordar tot tenint en compte que prové d'una església dedicada a Santa Maria. Així, pràcticament tots els autors accepten que és un frontal dedicat a la Mare de Déu amb un cicle d'escenes al·lusives a la seva vida. Però també es va considerar com un cicle de la infància de Jesús i amb afinitats amb el frontal d'Avià. Es tracta d'una iconografia que sovinteja al segle XIII i es pot considerar un evident signe de modernitat el fet que Maria aparegui coronada. Pel que fa a la presència d'una màndorla, s'hi pot veure o bé un tret arcaïtzant, pel que fa a la presència del tetramorf, com si es tractés d'una Majestas Domini, pot ser deguda a un desconeixement dels models emprats per l'artista o potser es tracta d'un allunyament de l'Apocalipsi com a font literària, una cosa que sovinteja en la seqüència del romànic tardà, amb paral·lelismes als frontals de Lluçà i de Coll. Tanmateix, possiblement respon a un conservadorisme més dels que trobem en aquest frontal. Cal entendre l'escena de l'adoració dels mags vinculada a la Majestas Mariae central.
El fet que un dels reis es represente in verbe és una referència a les tres edats de la vida, una constant al romànic català, com ho palesen els frontals d'Espinelves, d'Avià, de Betesa i de Cardet. En el cas de Cardet, el rei in verbe podria ser Gaspar. La posició un xic girada vers l'esquerra de la Mare de Déu i el nen pot ser deguda a la presència de l'Epifania en aquesta banda, la qual cosa pot ser entesa com una influència dels grups escultòrics o bé pot significar un trencament de la frontalitat en benefici d'un major naturalisme. Hom pot dir que pràcticament tots els autors han detectat alguna innovació que apropa Cardet al llenguatge del gòtic, o bé per la juxtaposició d'escenes simultànies o perquè la mida dels personatges diferencia dues escenes en un mateix espai. La nativitat fora l'escena principal i l'anunciació als pastors la complementària. El mateix s'esdevindria amb la fugida a Egipte i el martiri dels innocents. És evident que tot juga a favor d'un major caràcter narratiu, fins i tot l'aparició de paisatge a l'escena de l'Anunciació als pastors. Es pot incloure el frontal de Cardet dins les tendències protogòtiques avançades, ateses les seves novetats narratives i el seu expressionisme naturalista. En parlar de la tècnica, hem assenyalat la suposada existència d'una escola de pintura a Lleida o a Roda d'Isàvena. Malauradament, encara no ha estat enllestit cap estudi concloent sobre les relacions estilístiques existents entre els frontals que formen el grup. Amb tot, són evidents algunes afinitats. El mestre Joan, autor del frontal de Gia, a Osca, podria ser el mestre principal del taller que va pintar el frontal de Cardet i la resta d'obres. Tanmateix, les divergències entre frontals no permeten d'atribuir-los a la mateixa mà. Els canvis destacats en la iconografia també es fan palesos en l'estil. Un major moviment en les escenes narratives, els gestos de gairebé tots els personatges trenquen l'habitual rigidesa romànica. La Mare de Déu que agafa amablement Jesús amb les mans, l'agitació dels gossos dels pastors o el dolor de la mare al martiri dels innocents són detalls a tenir en compte. Hom hi sol veure la presència de trets bizantinitzants. Seria, doncs, un estil local amb fórmules bizantines. En l'episodi de la Nativitat, la Mare de Déu és ajaguda damunt d'una màrfega, influències assimilades pel romànic català temps enrere. Es tracta d'una obra contemporània a l'eclosió d'un nou art a les terres de França, però condicionada per la tradició autòctona. Els temes ornamentals que s'hi desenvolupen són força semblants als que trobem als frontals de Gia i de Betesa. A les franges divisòries, un motiu geomètric vegetal format per circumferències que inclouen palmetes amb nervacions a les fulles. Al marc, cercles amb lleons i motius geomètrics, zoomòrfics i vegetals col·locats simètricament. També és característica del grup de frontals una retícula amb formes trilobades al fons de les escenes. Pel que fa a la datació, tots els autors que han estudiat el frontal el situen entre mitjan segle XIII i la segona meitat d'aquest segle. Considerem que els trets innovadors que hem ressenyat permeten suposar que és una obra del darrer quart del segle XIII.